Jo de petita sempre he anat a escola a aquestes monges de tota la vida, fins que vaig acabar. I, clar, mos inculcava molt la fe, és una cosa que jo n'estic molt contenta d'haver-hi anat a aquestes monges. I, no sé, i moltes coses penses de dir, no sé, que faig les coses que sempre penses en Déu moltes vegades, no vull dir, va dit sempre, tampoc no és així, però moltes coses que fas penses de dir, ai, això sembla que si faig així agradarà més a Déu, o no sé, tens una fe en Déu, jo sí que tinc una fe en Déu. Els manaments que us ensenyau a anar, no sé, jo sí que em sembla que m'ha ajudat, es ve après tot això, que molt de nens no ho aprenen, que no van a escola, o avui no s'ensenya tant la religió com antes. Però, per exemple, me van operar, i quan me van operar, sí, vaig pensar molt, dir, mira, si no en sortigués o això, penses de dir, potser anaré una vida millora, sí.